Benvingudes a l'Esmorzar! Aquest programa va néixer el 2021 perquè tant el Marc com a mi ens encanta menjar i ens encanta escoltar els discos sencers. És per això que cada programa que fem dura el que dura el disc. Avui seran aproximadament 23 minuts i mig, que és el que dura el primer cant del matí, que és també el primer disc de l'Osa. Com esteu, Julieta, Irene? I què esmorzeu? Pues estem molt contentes. Estem molt bé i jo m'estic aquí preparant l'esmorzar. Ei! Una torrada amb formatge ara mateix. Molt bé. I jo una torrada amb fuet. Em va fer molta gràcia perquè em van dir passa alguna cosa si esmorzem coses diferents? I jo, Locures. no, clar, o sigui... Bueno, de fet, potser és primera vegada que passa, No, quan van venir l'Emili i el Malcus, també l'Emili va demanar una torrada d'un flow. Ah, sí, I el Malcus no una me'n amb salmó. recordava. Sí. Ah, uau! Sí, sí. No, sí. Epa, Igual- igual... Exquisito. Exacte, igual podríem Sí. haver demanat coses igual una Caviar. miqueta més. Anxoves. Sí, o sigui, com... Ja, hem tingut de tot, ja, de veritat. Que bé. Jo començaré amb una pregunta, que és... Jo sé que vosaltres beveu del cançoner tradicional, tot i que jo no conec gaire aquest cançoner, el Marc el coneix més que jo, però jo tinc molta curiositat per saber si recordeu la primera vegada que us va sortir un tema propi. O sigui, m'imagino que va ser com un joc. Com ho veu viure? Un tema propi conjuntament. Sí, o vostre... En realitat és igual el que... Podem explicar les dues coses, Ah, Julieta? vale. No, jo és que ja escrivia cançons amb 8 anys, o sigui, amb 10 anys. És que recordo més, molt petita, que jo vaig començar a tocar el piano amb 7 anys, em van regalar un piano, i el primer que feia era fer cançons. O Jo me'n recordo que a la pandèmia vas aprendre a tocar la guitarra. Exacte, allà sola a casa, sí. I jo això, o sigui, toco instruments per cantar després, saps, a sobre. I llavors, la primera cançó, clar, va néixer abans la meva part compositiva que la meva part d'adaptar cançons tradicionals. Jo és que des de petita adaptava cançons, vull dir que m'inventava la lletra, m'inventava la música, el cotxe, amb la meva família, ja era molt, molt així. I sí, també me'n recordo que un dia vaig composar una cançó que era molt petita perquè no podia dormir i tenia por, i vaig composar una cançó molt tètrica, era com... Sí, jo deia, jo tinc por, saps? Era molt petita. Potser no cal. I això, sí. I després anar composant. I llavors, quan l'Osa va néixer, ja va néixer com amb la intenció de, vale, portarem temes propis. Sí. Sí. Bueno, va néixer amb la Boneta del Foc. Ah, sí, que era un tema meu. Era un tema propi. I llavors, exacte, després sí que... O sigui, recordo per això els primers cops que ens posàvem a composar juntes, que sí que era bastant com un joc. I és molt diferent que composar sola. I va ser una experiència... Però molt bé, perquè sí. tothom ens deia com, uah, composar juntes, què tal, saps? Com compartir un procés creatiu sempre és difícil. Nosaltres sempre ens ho hem passat molt bé i ens ha fet com... Anava a dir gràcia, però no gràcia amb la quina gràcia, sinó com... Però és que m'agrada molt la paraula joc, perquè és que era això, exacte. era com... Exacte, anar-nos passant coses i veure què portava l'altre. Que guai. L'equilibri en aquest disc entre cançons vostres i tradicionals ha sigut una cosa que ha sortit random o heu buscat un equilibri concret? No, ha estat random i alhora també, quan vam veure que volíem versionar moltes cançons tradicionals, vam dir, espera, Clar, Ja. anem a fer-ne nosaltres també, no? per això. Sí, sí. Sí, va haver-hi un moment de reflexió. O sigui, estàvem una mica obertes a tot. Vull dir, teníem una temàtica, però estàvem obertes a tot. I llavors això, no? Com... Quan ja teníem les que estàvem segures, va ser com, doncs igual faltaria una pròpia que sigui animada i jo què sé, saps? I vam començar a fer més el puzzle, però al principi va ser propostes que ens feien il·lusió i va ser bastant obert. O sigui que veu haver de fer un filtratge de, vale, en algun moment hem de parar de versionar i potser posar alguna coseta més que sigui nostra. Sí, però també va venir molt natural, no? Vull dir que no va ser una cosa forçada. No, exacte. O sigui, teníem ganes de composar cançons, però clar, quan el material ja existeix és molt temptador, no? Estar allà, pues, treballar amb alguna que ja existeix i pensar com, bueno, com la lletra i la melodia està i ara podem fer això i ara no sé què, no sé quantos, no? I et saltes com una part del procés, però alhora també ens venia molt de gust composar i posar una part més nostra en el disc, que no fos tot un disc de versions, saps? De fet, el Forner és una cançó vostra que s'adapta de Sota l'Om, no? Que la veu fer amb l'altre EP. Vull dir que és una mica aquesta idea, no? Que esteu explicant justament potser que és feta cançó com això d'agafar la tradicionalitat i portar-la al vostre terreny. Sí. Sí, exacte, amb una altra melodia i amb una altra onda, però la història sí que es lliga, no? Era com fer-ho al revés, no? Posar una música diferent i la història que ens la donessin una mica. Que guai. No, és que m'ha semblat molt guai quan vaig llegir això, que no vaig veure, vaig dir que original realment, agafar una cosa tradicional i portar-te-la cap aquí, en un sentit conceptual directament. Yeah. Sí, també volíem com trobar un nexe entre el disc anterior i aquest,
nou disc que, com tot ha sigut molt ràpid, tot és molt seguit, no? Tampoc és una nova era de l'Osa, entre cometes, vull dir, és que és l'inici de l'Osa, llavors com aquest EP ens havia agradat molt i ens havia aportat moltes coses i volíem fer aquest nexe en el disc, que no fos una cosa completament diferent, sinó que hi hagués alguna cosa que ho enllacés. I això de poder seguir amb la història ens va crear com un espai perfecte per fer aquesta connexió. Que guai. Que guai. No, pregunta tu, Magí. Jo vaig? Pregunta sobre les Alamedes. Estem escoltant les Alamedes, que és la primera col·lau del disc amb l'Starta, i jo aquí tinc com una reflexió, més que una pregunta, que és que mola molt que dos projectes que, si ets un mal periodista, penses que poden ser molt semblants, com vosaltres i l'Starta, dos noies fent cançó tradi, quan realment escoltes 3 minuts de cada projecte, t'adones que són molt diferents, i alhora en aquesta cançó funciona molt bé. Llavors, una mica, com que guai que la música tradicional realment pugui tenir dos projectes tan diferents i alhora com aparentment tan similars. Llavors, des de dintre, com es viu això? Com que potser a vegades potser us passi com Tarta i Alosa, en el cap de molta gent potser és el mateix quan realment no té res a veure. En el cap de gent que no s'ha posat els Bueno, clar, que no té ni clar, en les orelles no, en les boques segurament. Sí, totalment. O sigui, ens passava molt al principi. Ja imagino, que entràvem, o sigui, anàvem als llocs i, bueno, igual programadors o gent que es pensa, no?, que ja ho ha vist tota la seva vida i que ho saben tot, no? És el primer comentari, pràcticament, que ens feien. Ens va passar com un parell de vegades, clarament, bueno, però és com l'Starta, no? Que era... Bueno, no, que si ho fos, què passaria, no? Perquè hi ha molts grups que fan el mateix gènere i que tenen la mateixa formació i no passa res, però no, saps? O sigui, realment no vols anar més enllà de que som dues ties joves fent música tradicional. Sí, i realment les Alamedes és com aquest resultat de què passa quan ens ajuntem l'Starta i a l'Osa. Vull dir que realment és com un punt molt... Bueno, que es veu molt bé, no? Que una cosa és una, l'altra és l'altra i després està al mix. 100%. Que maco. Que guai. Jo us volia preguntar pel procés de gravar el disc, perquè heu treballat amb l'Arnau Figueres com a productor. Era el primer cop que treballeu amb ell, si no he fet malament l'Stalking. Sí. I us volia preguntar concretament si teníeu clara la instrumentació de cada tema, si això és alguna en què l'Arnau ha tingut un paper fonamental perquè no ho veieu tan clar, no sé, perquè realment és un disc on hi ha molta instrumentació i molt diferent. I en comparació de l'anterior, que era molt més pelat en aquest sentit. Clar. Molt més rau, sí. Nosaltres ja teníem ganes de que aquest disc tingués més instrumentació i tingués un so diferent, una miqueta més gran, que hi haguessin més capes, però tampoc passar-nos perquè pogués sonar en directe més o menys semblant i que fos defensable. Però sí que teníem ganes de que hi hagués més instrumentació. Evidentment, en el procés en el que estàs allà a l'estudi, no? I amb l'Arnau, que nosaltres hem confiat un munt i que li hem preguntat i que el que ens ha dit sempre hem dit, vale, no? I ho hem considerat i tal, ell allà també ens va fer moltes propostes i ens va dir com... I moltes idees són seves. Exacte, i canvis de patrons de nosaltres ho toquem així i ell, vale, però per què no ho proveu amb un patró diferent? Perquè ell al final és percussionista i amb això ens ha ajudat un munt. I quin percussionista. Sí, és que és increïble. Jo vaig als bolos de la Judit Nerman i només me'l miro a ell. O sigui, com... Sí. No, és molt magnet, o sigui, com toca d'una manera que realment és molt guai, té moltes idees que ens agraden molt. Exacte, i a nivell de veus també com que nosaltres podria semblar com que ens surt molt senzill i que és una cosa en la que treballem molt, però també anava com a buscar aquesta nota perquè no la fas diferent i així estàs fent aquest interval. I era com, uah, de cop, o sigui, una nota canviava pràcticament tota la segona veu o tota la melodia, o sigui... I que ho sent tot sense escoltar-ho. O sigui, que realment... dins del seu cap. Està dins del seu cap. Sí, és molt fort l'Arnau. O sigui, que supermatch a nivell de productor. No? O sigui, com parleu que sona com que ha elevat el que ja teníeu, que ja era molt maco i molt pur i... Que xulo. No, però 100%, o sigui, estem encantades amb ell. I de fet seguim treballant amb ell perquè és això, vull dir, si funciona, ara és com... No cal canviar-ho, és increïble. Clar. Que xulo. Us feia por afegir persones al projecte, en el sentit artístic o de... Sí, 100%. Tenir-ho tot controlat sempre està molt bé, però vam veure que era... Quin moment més èpic, no?, del disc ara mateix. Sí. Però vam veure que no podíem assumir tota la feina i que havíem d'aprendre a delegar i a no controlar-ho tot, i això ens ha anat realment molt bé perquè hem buscat gent que ens ha agradat molt, estem molt contentes de l'equip que tenim i aleshores ha estat molt fàcil delegar. Sí. Que guai. Que xulo. I a l'hora de portar-ho al directe, com ho heu viscut? Suposo que depèn del tema. Sí, també ha sigut una aventura diferent, perquè, clar, arranjar entre la Irene i jo és
ara relativament fàcil, no? Perquè ja ho hem fet molt Clar, de temps i ens entenem moltíssim i li puc dir en un moment com no, això no ho farem i no hi ha una ofensa, no? O no, perquè ja estem molt acostumades a treballar juntes. Però quan treballes amb altra gent, de cop has de comunicar diferent, has de demanar les coses diferents, són instrumentistes diferents també. El que jo sento aquí, si no t'ho puc explicar, no sona. I a part, que clar, que llavors has de trobar, o sigui, un punt entre 4 horaris, clar, abans era molt fàcil, no? Tu pots aquesta tarda, va, jo també. Però ara som 4 músics que de cop t'estem trobant i que és increïble i que han elevat el projecte com és, o sigui, com sona increïble en directe i ens agrada molt l'experiència, però és això, acostumar-se a treballar d'una altra manera, no? Passar de ser un duet a ser el doble i ser 4, té també el seu. Però bueno, que són amics nostres, els músics, vull dir, el Martí a la guitarra. I el Martí ha estat Xavi. des de l'inici. Han estat tots dos des de l'inici. Sí, o sigui, sí. Previ a aquest disc. Sí, i previ a que existís a l'Osa ja els coneixíem i Exacte. ja ens encantaven com a músics i ara simplement va ser com, ei, us sumeu? Clar. Sí, sí, sí. Que guai. Jo tinc una pregunta una mica friki. Puc fer-la, Marc? No, sisplau. Em, Les millors preguntes són les És que, bueno, però és veritat que jo no tinc molts coneixements tècnics de gravació, ni de mix, ni res així, però és que en molts moments del disc tinc la sensació que les veus estan gravades alhora. I abans em dèieu que no, Yeah. que para nada. Sí. Això també és la màgia de l'Arnau, que fa Ja. que l'oient pugui tenir sensacions de coses, no? Com una mica de... com ho mescla, com ho panoramitza, o no sé com es diu, Sí. però com fa que soni el disc. Hi ha molt aquesta sensació de que podria ser una cosa en directe, en el millor dels sentits, vull dir, com aquesta cosa de que anem molt juntes, que ja la Julieta i jo, quan jo canto sobre d'una toma seva o ella canta sobre una toma meva, ja anem molt juntes. Però bueno, l'Arnau té aquesta màgia de que soni així. Sí. Sona preciós. Sona molt bé. Felicitats, Arnau, si ens estàs escoltant. Ja li enviarem. Exacte. Ara estem escoltant Si el riu, i en aquesta cançó agafeu un poema, La Matller, no? Per què vau decidir agafar i poema aquest poema així, per una mica random? O sigui, no random, òbviament, No, sí. però... Sí, m'ha semblat random, com a dintre de tot el que heu escollit. O sigui, està al final del tema. I... Bé, o sigui, teníem aquesta és que ahir cançó... vam fer una entrevista i la Julieta va parlar molt. I aleshores ara estic parlant jo i estic pensant, potser ara estic parlant jo molt, saps? No, estàs... Ara parla tu. Vale, va, parlo jo. Però això, teníem aquesta cançó de Si el riu, que volíem fer una cançó ecologista i com una mica de manera de denúncia, no?, de com estem tractant el món i d'una mica de conscienciar de que el món que tenim és l'únic que tenim, no? I que, doncs això, que passen molts desastres naturals. I ens estava quedant com aquesta cançó doncs bastant trista i bastant dura, perquè al final és el que és, però nosaltres sempre tenim com una visió de la vida doncs una mica positiva, no? I d'anem a intentar veure l'esperança o veure més enllà o què podem fer, no? I llavors vam buscar un poema que parlés una mica d'aquesta esperança i de la natura com una cosa positiva i que al final l'estem destrossant. Veieu lo guai que és? Sisplau, anem tots com a buscar aquest món millor o aquesta esperança de tractar el món, això, d'una manera millor. Llavors, va ser això, per poder acabar la cançó d'una manera més positiva. Això està quedant molt trist. Anem a... No ens fotem un tret, avui. Sí, total. Anem a intentar aixecar-ho una miqueta. Perquè és en el que creiem, també. Ja és una mica la vibra que doneu. Bueno, és la vibra que a mi m'ha donat la Julieta sempre. No. Pregunta tu, Marc, sobre Segueixo? aquesta cançó que estem escoltant. Aquí vull obrir una mica un meló del concepte, si podem... No sé si el disc... No sé si és conceptual el disc, jo crec que tampoc diria que és conceptual el disc, que és un altre tema que potser estaria guai parlar, el tema dels discos conceptuals, que ja estic una mica fins aquí, però bueno, sigui com sigui, el disc com hi ha com aquesta oposició entre la ciutat i el poble, bueno, oposició, realment relació, vosaltres us sou nenes de ciutat, Nenes de ciutat. Sí. perquè realment la música tradicional, ara mateix, per sort o per gràcia, crec que viu molt als pobles arrelada i per això també em sembla curiós que vosaltres esteu com recuperant una cosa que a Barcelona realment està com extingida. Clar, és curiós, o sigui, crec que simplement no sabem que a Barcelona també passen aquestes coses, o sigui, com hi ha aquesta cultura tradicional, vull dir, hi ha moltes amigues nostres que ara estan investigant per aquí, o amigues no, però gent que coneixem, vull dir que... Sí, que estan ficats en la cultura popular i tradicional. I que a Barcelona hi ha moltes trobades, moltes glosadores, moltes... Vull dir que realment crec que simplement és que ho desconeixem perquè hi ha tantes coses a Barcelona que se'ns fa més fàcil relacionar-ho al poble, però som nenes de ciutat i fem tradicional. Sí, volíem reivindicar-ho des d'aquí de la ciutat, que també ens agrada això. És que això és com un concepte que us volia preguntar, perquè com sou persones que ho esteu intentant, vull dir, a part de l'OSA, vull dir,
hi ha manera realment que la gent jove pugui utilitzar el català com una cosa seva? Perquè és molt trist i ara... Els meus pares són profes i diuen que el català als col·les és una cosa que ja no existeix quasi. Vull dir, com ho viviu això des de dintre, sent unes persones que ho intenteu d'alguna manera? I amb èxit. I amb èxit. No només ho intenteu. Sí, però realment ho aconsegueixen en un insult molt concret de gent que volem també que ens agradi aquesta música, llavors... També, per exemple, els vídeos que hem penjat per les xarxes, sí que a vegades hi ha gent que ens respon d'altres països i d'altres, cultures, potser, que no coneixien aquest idioma o aquesta manera de cantar. Llavors, això també ens agrada, no?, perquè és com... Bueno, és reivindicar la llengua, però tampoc des de res de posar-nos la bandereta ni res, perquè no ho fem des d'aquest punt, però al final passa, no sé. Sí, nosaltres parlem en català, utilitzem el català pràcticament en tots els ambients de la nostra vida i és el que ens connecta i com ens va sortir cantar al principi, ens vam conèixer parlant en català, o sigui, tampoc no vam concebre res diferent, saps? Vull dir, i tot i així hi ha un tema en castellà al disc, que també ens ha sortit de manera natural, perquè és això un poema del Lorca i com, vale, el que vingui endavant. És cert que espanten una mica les dades i que jo que també treballo a un col·le, veus, no?, com els nens només parlen en català amb tu, entre ells parlen en castellà, tot i parlar català a casa és molt curiós, no? I, o sigui, igual nosaltres, des de la nostra posició, podem fer això, no? Fer que el català sigui una cosa divertida, que surti una mica de les aules i de les administracions i com d'aquesta cosa més sèria i res, que la gent pugui entendre que també es disfruta en català i que ens ho passem bé en català i que no ha de fer vergonya, saps? També com ens fa una mica de por que com que fem música tradicional o folclòrica que quedi reduït això. Per això. A una cosa anecdòtica, no? De, vale, estan fent cançons tradicionals en català, però com? No, estem fent cançons. Exacte. I són en català, perfecte, saps? Però com... I tenen sonoritat tradicional, perfecte, però com... Bueno, no sé, suposo que és un tema també molt complex i que... Però jo crec que qualsevol que tingui mínima curiositat en el vostre projecte i us vingui a veure o us escolti parlar o de seguida es veu que no és només un volem fer tradi i punt. O sigui, com jo crec que es percep molt, com a mínim a mi, la sensació que em dona des de fora, i havent-vos vist, crec que en directe només us he vist un cop, és com que l'Osa per vosaltres és un espai de joc i de gaudi. O sigui, des de fora es viu molt així. No, els concerts ens ho passem realment molt bé i sempre arriba un moment del bolo que alguna de les dues diu una tonteria i l'altra doncs la diu més grossa, no? Però sí, perquè estem molt bé i estem molt contentes, aleshores comencem a cantar i estem com en aquest moment eufòric i sempre ens ho hem agafat d'aquesta manera, no? Sí, és que això ens ho passem sempre molt bé. Sempre respectant la música i fent-ho el millor possible, però... Que jo aprofito per fer una pregunta, que això ahir com... estava mirant els vostres vídeos i pensava, uah, s'ho passen molt bé. O sigui, es nota que això és un projecte que ha nascut de estic a gust fent això i simplement ho faig i de cop i volta això és un projecte amb més gent i uau. 100%. Com viviu aquesta dicotomia entre espai de joc i espai de treball? És algo complicat per vosaltres o s'us ha fet fàcil a mesura que el projecte ha anat creixent? Hi ha hagut èpoques de tot, no? O sigui, nosaltres això vam començar sent amigues abans que tenir un projecte musical, tot i que ens vam conèixer fent música, perquè ens vam conèixer estudiant al superior de música i per tant com tota la nostra relació està lligada a la música, que és algo molt positiu, perquè a més, bueno, crec que així ens permet sortir una mica, no?, de l'Osa i que segueixi havent-hi música, no?, que no hagi de desaparèixer del tot, però pues ha sigut un procés, no? Hi ha moments en què t'agradaria poder estar disfrutant d'una cosa però t'està venint al cap que hem de tancar aquesta cosa per demà i que ho hem de parlar ara, saps? Sí, que podíem confondre els moments de treball amb que estàvem siguent amigues i estàvem cuidant això i va ser, un dia ens vam adonar que no i va ser com, bueno, doncs anem a quedar, no? Vols quedar? Sí, i no es pot parlar de l'Osa, vale, avui? Tot i que acabem parlant de l'Osa després, perquè ens jo me'n recordo d'un cop que vaig treure el tema de l'Osa i em vas dir, era un dia d'amigues i al final no. I vaig dir, doncs no parlem. I ho vam parlar com al cap d'unes hores, saps? Exacte, o sigui... I bé, i anem trobant el camí. Ara mateix crec que estem molt bé d'aquest punt. Molt bé, estem molt bé. No, perquè últimament que estem fent prou de feina, però que jo no sento com... Uaf, tinc aquesta responsabilitat. Crec que quan estàvem fent el disc va ser molt estressant. És que el del disc va ser tan fort, vam posar tota l'energia allà. Exacte, i estàvem fent bolos i no sé què, i volíem seguir sent amigues, hi havia plans a fer, però tot és que no hi va haver molt de peron, no? O sigui, vosaltres estàveu fent bolos i estàveu gravant el disc alhora. Sí, o sigui, mentre fèiem bolos del disc anterior, exacte, acabant
estudiant al superior de música amb un TFG per una banda, un TFG per una altra, i com el disc i tot. O sigui, va ser molt bèstia. I no podia el TFG ser a l'OSA, no? I treballem... És que no vam es dir que no. convalidaven. Nosaltres vam dir, ens van dir, voleu fer-ho? I nosaltres vam dir no. Hòstia, Ja ho fem cada que grande, setmana. I molt dèiem, bé. però per què no ho feu? I nosaltres com, és que me'n recordo quan tinc una identitat separada, però... No. Error. Era... Sí. Quant de temps veu trigar a gravar el disc? O sigui, no va ser de tancar-vos una setmana i fer-lo, pel que dieu. No. O sigui, a gravar, vull dir, les cançons ja estaven fetes. És que anàvem fent cançons mentre en gravàvem d'altres. O sigui, com... Jo posaria una data en plan... 6 mesos. Sí, jo també anava a dir-ho així. Déu-n'hi-do. O sigui que potser era allò de ei, quedem aquesta tarda... Un dia, exacte. Sí. Com va ser a Foradets, no va ser... Sí, no. L'Arnau es reserva una setmana sencera i ens tanquem allà... No. És que nosaltres no teníem una setmana sencera en cap Ni 2 dia. dies. Conya. Sí, i ell també té molta feina. O Sí. sigui, encara que vam trobar moments com que hi havia 2 dies seguits, saps? I ell també s'ho va Coses així, currar però- molt perquè va Sí. pensar... Jo crec que ell va pensar, aquestes dues, no sé què podran fer. Aleshores era com, quan necessiteu? Un diumenge. Vull dir que realment... Sí, s'ho ha currat molt. Sí. Que guai, que guai. I us agradaria, per contra, viure l'experiència de tancar-vos a gravar un disc Sí. durant 2 setmanes? Molt. O sigui, és una cosa És que de molt fet diferent. volem fer. Sí. O sigui, Tancar-nos per compondre i tancar-nos per gravar. si pot ser, ens encantaria fer-ho així, perquè tenim ganes de centrar-nos. Bueno, però ara serà més possible, no? Ara que heu acabat d'estudiar. Uf, és que ens liem tota l'estona. Jo crec que sí, per això, perquè crec que ara també, en el seu moment, era tot molt desordenat, perquè estàvem fent la gira anterior mentre gravàvem el disc, teníem només un any per treure'l perquè ens havien donat una beca i tal, i crec que ara, amb l'equip que tenim també i com estem organitzades a nivell mental, hi haurà un moment en què la gira acabarà i podrem fer un altre disc, o abans de que acabi la gira hi haurà un moment en què ens podem reunir. Crec, vull pensar, sí, Espero. que ara estem més organitzades. Espero que sí. Però bueno, Que guai, sí. que guai. Fins que canvi. Espero que no. Jo volia com... He obert una mica el meló molt ràpidament d'això del concepte del disc conceptual i tal, que ara com... Crec que des de fa uns anys és com obligatori quasi fer un disc conceptual i per mi el vostre pues, realment sí que té aquesta idea potser, però crec que realment és un disc que té cançons i ja està. I no sé si teniu opinió sobre el tema, perquè és un tema que a mi realment m'interessa i és com obrir un meló per curiositat. Sobre la conceptualització de tota la música, de que si no hi ha un concepte no val la pena un disc. Ja. Que bueno, no sé si vosaltres heu viscut així, però jo sento que ara tots els artistes han de tenir un concepte darrere curradíssim i és música, et pot emocionar de moltes altres maneres que no amb un concepte i no sé com ho viu vosaltres això, si he donat voltes o no. Sí, o sigui, nosaltres per anar a fer el disc necessitàvem com, bueno, sobretot jo que sempre li dic a la Irene, o sé de què va aquesta cançó o no la puc escriure, saps? O sigui, crec que necessitàvem posar-nos més o menys en una temàtica, que és això, i tenia moltes ganes de parlar d'això, de que nosaltres fem música tradicional sent de ciutat. Llavors, pues, anaven entrant coses, però, per exemple, la Dama d'Aragó, vull dir, no té res a veure amb això, simplement és una cançó tradicional, i té una part com igual una miqueta més acústica o més lligada a la ruralitat perquè, bueno, explica una història que no té res a veure amb la vida que tenim nosaltres ara a la ciutat, però sí que volíem entrar com una mica en una temàtica, però no calia que fos conceptual. I a mi això em passa, vull dir, a mi m'agrada que els discos siguin lògics, vull dir, com que tinguin les cançons s'assemblin, no? Que hi hagi un so propi. Una coherència. Però no necessito que parlin totes de lo mateix ni que m'estiguis allisonant sobre la teva paranoia que ara és que el món és així, saps? Vull dir, no sé, a mi els discos conceptuals m'agraden si és perquè sonen d'una manera concreta, no necessito que el tema sigui sempre el mateix. Sí, i a mi em passa que realment em dona igual. O sigui, com... No, de veritat, com discos que no sonen igual o... És que crec que el fet de que ho estigui fent una persona ja és prou unió. Aleshores, de fet, crec que per això el disc de l'Osa és entre un matxembrat i entre una lògica molt clara, saps? Perquè ens hem com trobat en això. Però jo veig a l'Osa fer qualsevol cosa i sona l'Osa. Vull dir, com... Sí. I veig... Bueno, sí, que no em cal un concepte a mi. Perfecte. Mira, comença a sonar el tampoc. bucle de Marieta. Si Correcte. A mi sí que... O sigui, a mi em sembla que és un disc que és supercoherent. A més, Que guai. estèticament trobo que és preciós. O sigui, crec que heu confiat en gent supertalentosa per tota l'estètica i alhora és super vosaltres. O sigui, és com Total. tots els outfits, les tipografies, Ja. com totes Ai, aquestes que guai, coses. perquè nosaltres Sí. sempre ens costa. Sí, O sigui, no, ens costa fer, no? En plan, Ens costa plasmar decidir. les coses visualment, Exacte. saps? Nosaltres tenim idees al cap, però després ens passen propostes i és com... No, que no fora. sé si ho veig. Exacte, és que clar, hem de fer la portada, no? Vale, hem de triar la portada. Ens hem de vestir, ens posarem unes joies No ens agrada anar de precioses, compres. Però, clar, no sabem molt bé què...
Però jo penso que, alhora, bueno, no sé, fa la sensació que us heu envoltat de gent que us ha entès. Sí. Molt. 100%. I que s'han adaptat. Sí. Això. I que nosaltres també ens hem adaptat, Home, hem fet Clar. coses, sí, que igual no haguéssim fet fa uns anys. No, però sí. Això segur. Crec que tenim... Mira, això no vull sonar com creguda, però crec que l'Irene i jo tenim com un do per trobar les persones amb qui volem com treballar, saps? Que coneixem a gent, no? I anem veient coses, però fins que no estem 100% segures no triem una cosa, saps? I ens va passar amb el productor, vull dir, hi havia altres propostes en el cap, però fins que no vam connectar amb algú com amb l'Arnau, no ho vam fer, saps? Llavors... Veu currar amb altres o estava simplement en l'aire? Vam fer reunions. Exacte. Sí, i hi havia pensaments. Jo crec que, a part del do, també, és que ens ho correm molt. O sigui, és com, fins que no connectem amb algú, de la manera que necessitem connectar en aquest moment, Vull dir, com no és connectar d'una manera o d'una altra, és simplement el que necessito ara és això. El feeling. Jo crec que hi ha una cosa molt maca que a mi personalment em fa enveja, perquè jo estic sola en el meu projecte, no? I a vegades em costa més. Crec que em costa més. Hi ha una cosa que és que vosaltres us enteneu molt i o sigui, i teniu un punt en comú molt clar, no? A l'OSA és totes aquestes coses i totes aquestes no, i totes aquestes coses potser ho podria ser, no? Com rotllo, com que hi ha una entesa molt heavy del que és a l'OSA per vosaltres dos. Llavors jo crec que això fa que o sigui, que sigui més fàcil com de dir, vale, no. O sigui, com que hi ha una entesa entre vosaltres i us feu de mirall, és més fàcil com acabar decidint... Validar idees, no? Clar, o sigui, a mi em costa més decidir coses sobre el meu projecte que sobre l'esmorzar, on ens passa una miqueta com a vosaltres. 100%. I també hem de tenir reunions que... Vale, avui no es parla de l'esmorzar, saps? Ja. Com és més fàcil quan tens com una entesa amb una altra, dir, vale, pues, com triar el caminet. Sí, perquè també tens algú que et dona una opinió. Exacte. No? Tu dius una cosa i te la respon algú, que nosaltres sempre diem, les persones que estan en un projecte, elles... Ho admirem moltíssim perquè pensem, ostres, és que jo ara et necessito a tu, no? Que m'ajudis amb això, que em sento insegura. Exacte. I que després veiem que sí, però sí, que felicitats. Jo crec que hi ha com una intuïció compartida, que no sé si us passa el mateix. Vull dir, la primera sensació sempre és molt comuna i després hi ha debats i hi ha coses en què hi ha una altra... Però que si no hi ha aquesta primera trobada de que coneixes algú o que sents alguna cosa i hi ha com aquesta primera intuïció compartida, costa molt, saps? I amb això l'Irene i jo, de primeres, el pensament és molt semblant. Hi ha igual alguns matisos, però el pensament és molt semblant. I quan no, es treu la idea, en plan, ei, a mi realment això no em ve gens de gust. Pues fora. Clar. Anem a mirar una manera que ens sentim còmodes, però és que no et posaré tu en una posició que no t'agradi. Clar. Que guai. Bueno, abans de que s'acabi el bucle de Marieta Cistellera, fem la pregunta clàssica, sí, no? anava a dir el mateix. Si aquest disc fos un esmorzar, quin esmorzar creieu que seria? Jo crec que saps la portada de la boleta del foc? Què et vas fer allà? Que era una cosa... No, vaig fer una torrada amb seques. Això, una torrada amb seques. És que em va agradar molt aquella imatge, com tot allà al suc i tal. Sí, jo també crec que seria un esmorzar de forquilla. Sí. Però no sé ben bé quin. No, i poder també un nou per allà, com la del bufet. Hòstia, però allò era un esmorzar continental. Allò era molt Una fort. bomba, no? No, perquè em vaig posar les mongetes, però aquestes que són com... les angleses. Beans. Sí, exacte. No, però jo dic amb les seques. Ah, va. O sigui, com... Vins, no. No. Botifarra amb Exacte. seques per esmorzar Sí. i és aquest disc, sí. I un ou ferrat i com... saps? sí, cansalada. Tomàquet, Exacte. oli, sí. No, Posava clar, forquilla, clar. posava Exacte, forquilla. exacte. Botifarra d'ou. Mediterrani, com... Pues Brutal. molt bé. Increïble. M'ho he passat molt bé. Fantàstic. Joia, també. també. Pues donar les gràcies a Agraïments. BTV, al Jordi, al José Luis, que ens estan realitzant. El Jordi i és fent el Bartu, so. dic que és el Jordi ara. Sí, el Bartu. El Bartu és el Jordi. Jordi Bartomeus. I res, a vosaltres que ens escolteu, doncs esmorzeu molt. No us oblideu d'esmorzar, per favor. Vinga. Ciao, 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 ciao. De 4 en 4 i els clavells de 5 en 5. Trai, la, ra, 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 ra,